el programa electoral de Esquerra Unida sobre cultura. Cristina, ¿cuáles serían los vuestros dentro de Compromís? Bé, jo començaré per fer un anàlisi general de la situació de la cultura a la nostra ciutat, que ha sigut, entre altres matèries de l'Ajuntament, la germana pobra, la germana de la caritat i la germana que ha tirat i ha abusat en moltes ocasions de les associacions i grups locals. Nosaltres partim de la base per a fer el nostre programa electoral de la situació que té la ciutat i ja per un lloc de les infraestructures culturals existents i per altra banda de les associacions que ja existeixen a la nostra ciutat, totes elles amb una capacitat magnífica de fer cultura i que l'Ajuntament, la feina de l'Ajuntament de Xàtiva ha de ser únicament recolzar. Nosaltres hem de recolzar, perquè aquesta gent és la que fa cultura. Hem de recolzar econòmicament, hem de recolzar socialment a les associacions de la ciutat i hem de fer cultura des de l'administració. En aquests moments tenim una gran quantitat d'infraestructures culturals, educatives, etc., que estan totalment infrautilitzades. Entre altres, la Casa de la Cultura, que quan arriba el cap de setmana té un horari que és llastimós, entre altres el CCX, que moltes vegades la seva apertura o tancament depèn de les vacances del seu treballador, i això ens sembla que és una situació que ha de canviar, perquè evidentment el treballador del CCX té dret a tenir vacances, però la ciutadania té dret a tindre obert un espai com ixe. Nosaltres, per tant, separaríem per un costat les infraestructures les infraestructures culturals, que pensem que han d'ampliar el seu horari i estar obertes per a que puguen ser utilitzades per tota la ciutadania, incloses les associacions, i el CCX, que també ha d'ampliar els seus horaris, ha d'ampliar la possibilitat de que els grups de la ciutat puguen utilitzar-lo també en estiu. Per una altra banda, nosaltres, en relació a les pròpies associacions culturals, igual que plantejàvem en el programa electoral per als joves, la creació de casals autogestionats per ells mateixa, en els quals puguen desenvolupar les seues activitats, que és una de les nostres propostes per a joves, també proposem al programa electoral que determinats edificis siguin cedits i autogestionats per les associacions culturals. Bàsicament totes aquelles que no tenen una seu fixa i que depenen moltes vegades de la voluntat del CCX. I en concret nosaltres apostem molt fort per les associacions que ja existeixen en el moment i per renegociar els convenis existents en l'Ajuntament. En aquests moments l'Ajuntament de Xàtiva té convenis amb les dues bandes de música, amb l'Escola de Danses, amb els Amics del Corpus i amb altres associacions per les quals, a canvi d'un preu, una quantitat anual, aquestes associacions, bandes de música, etc., presten una sèrie de serveis a l'Ajuntament. Des del nostre punt de vista, des del punt de vista de Compromís, en un clar abús econòmicament, que fa que lligue moltes vegades a les associacions i les limite no solament en les seues actuacions, sinó que, a més, les limita en la seva expressió pública. Jo sé que és apartar-me una miqueta, però a Xàtiva la gent té por. Perdona, sí me gustaría matizar y que desarrollaras un poco que limita... Sí, ho vaig explicar-ho. Sí, ho vaig explicar-ho. A veure, a Xàtiva moltes vegades la gent té por, moltes associacions tenen por, molts clubs d'esport tenen por, molts veïns tenen por, perquè de vegades en este poble obrir la boca, dir la teva opinió ha suposat un càstig, una pèrdua de subvencions, una pèrdua de protagonisme, una exigència d'acudir a determinades actuacions que no són de l'Ajuntament sinó partidistes. Encara que me'n vaig un poc i perquè un exemple molt breu. Mira, el Gran Teatre fa la gala de l'esport, ¿vale? I diu, tu, clubs d'esport de Xàtiva o escoles esportives municipals, heu de vindre allí a fer-me una exhibició. Per què? Perquè ho dic jo. Perquè saps que si no vas, s'ha acabat. I aleshores això n'hi ha que trencar-ho, o sigui, n'hi ha que renegociar. Nosaltres plantegem renegociar els convenis amb totes les associacions de la ciutat per a que els permeta fer cultura de manera lliure. Com he dit abans, nosaltres pensem que des de l'Ajuntament hem d'afavorir i recolzar la feina que ja fan altres. Per això nosaltres plantegem també la creació d'una escola municipal de danses i una escola municipal de música tradicional, igual que existeixen les escoles esportives, per a que aquests ensenyaments es produïsquen a través d'escoles amb professionals i donant llibertat absoluta als grups i demés per a practicar, diguem, la seva cultura.
Evidentment, en relació a aquestes associacions culturals de la ciutat i en relació també m'agradaria també fer una xicoteta referència avui ha estat també notícia al tema de Nits al Castell, que és un festival internacional que podia i devia donar un gran prestigi a la ciutat, el que dedica una gran quantitat de diners a pagar artistes i 0 euros a publicitar la ciutat. Si tu fas un festival internacional i cap persona de fora d'això te va s'entera que estàs fent un festival internacional, no aprofites aquesta publicitat per a que la gent visite Xàtiva, per a crear llocs de treball, etc., estàs tirant els diners. En tot això n'hi ha que acabar. Xàtiva s'ha de donar a conèixer culturalment, perquè Xàtiva és una ciutat que té patrimoni i cultura de sobre per a ser un referent, no solament al País Valencià, sinó un referent a tot l'estat espanyol, perquè tenim cultura de sobre i gent nostra. I crec que el primer que ha de fer el govern del 2015, del qual Compromís ha de formar part, estem convençuts de que formarem part del pròxim govern municipal al 2015, el 24 de maig, és retre-li un homenatge merescut als nostres artistes, no solament ignorats, sinó vilipendiats públicament per l'alcalde, cantants, artistes, actors, músics que ni poden treballar a la nostra ciutat ni prácticamente poden vivir así. Entiendo que ambas estáis de acuerdo, ambas formaciones, tanto Esquerra Unida como Compromís, en que actualmente, según estáis exponiendo, la parte más tradicional de nuestra cultura